de joia tots els àngels, exultin els ministres de Déu, i que sonin els tambors i les guitarres per celebrar el triomf d'un rei tan gran. La terra s'ompli d'alegria, il·luminada i radiant de la claror, i la llum que ve del regne etern, perquè avui la foscor ja s'ha esvaït. Glòria! Festa de la Pasqua, en la qual Jesús és immolat, perquè aquesta és la nit en què el Senyor va salvar el seu poble d'Israel. Les nostres cadenes s'han trencat, hem fugit del pecat i la foscor, i la mort per sempre està vençuda per la vida del Crist ressuscitat.